KTM, Grupama i la Federació Catalana de Motociclisme us ofereixen la Copa Catalana d'Endurets. La localitat gironina de Llagostera va acollir el passat diumenge 15 de maig la quarta prova puntuable per la Copa Catalana d'Endurets. L'organització va córrer a càrrec de l'escuderia Peu a Baix. Bé, aquesta ha sigut la tercera edició de l'enduret del gironès d'aquí Llagostera, que ja fa 3 anys que el poble de Llagostera ens ha acollit aquí i la veritat és que els indrets de Llagostera són espectaculars per al gran aficionat al món de l'enduro. Tenim aquí un recorregut de gairebé 35 quilòmetres de distància per camins de la zona de Llagostera cap a la zona de Sant Grau i Sant Llorenç, i una mica és un recorregut orientat per ensenyar una mica el territori gironí. Llavors el recorregut hi ha molta varietat de terreny, trobem zones amb molta pedra, zones de trialeres, amb terreny més aviat tipus sabló, un recorregut sobretot pensat per als més petits perquè puguin disfrutar de la moto i si més no de l'enduro a la província de Girona, que és molt complicat poder muntar una prova d'aquestes característiques amb un recorregut tan llarg, i sobretot aquí agrair a l'Ajuntament de Llagostera que ens ha facilitat aquests espais i els permisos per poder realitzar la cursa. Tot i les fortes pluges caigudes durant la jornada de dissabte, la geologia del terreny on es disputava la prova va drenar l'aigua perfectament, fent que els pilots es trobessin un terreny en perfecte estat per a la pràctica del motociclisme off-road. Per a la categoria de 85 centímetres cúbics, aquesta era la 5a prova de la temporada. Pau Tomàs i Simeó Ubach mantenen una pugna per al lideratge que també va quedar palesa en aquesta prova. En aquest cas, Ubach va endur-se la victòria després d'aturar el global dels cronos només 864 mil·lèsimes de segon abans que Tomàs, que va haver de conformar-se amb la segona posició. L'encarregat de pujar al tercer graó del podi va ser Albert Girona, que va finalitzar a poc més de 16 segons del primer classificat. El pilot de la KTM número 35, Francesc Xavier Castillo, va ser el més ràpid de la categoria oberta. Un altre KTM, en aquest cas la de Pol Casals, va finalitzar la prova a només 15 segons de Castillo, obtenint la segona posició. I Jordi Braquer va ser qui va ocupar el tercer graó del podi. Molt bona inscripció a la categoria fèmines, on Laia Masdeu va vèncer la prova aconseguint la seva tercera victòria consecutiva de la temporada amb un temps total de 10 minuts 18 segons, més d'1 minut i mig més ràpida que Georgina Fontova, que va ser segona, i més de 2 minuts abans que Alexia Boet, que va ser la tercera millor d'aquesta prova. Pel que fa als alevins, Adrià Font va vèncer la prova després de demostrar un gran pilotatge sobre les terres de Llagostera, amb un temps total de 10 minuts 20 segons. A una mica més de mig minut, Àlex Santín, que va ser el segon més ràpid, i l'encarregat de completar el podi va ser Salvador Ubach. Alejandro Ceballos, que fins ara havia vençut cadascuna de les 3 proves disputades, només va poder ser quart a Llagostera, i d'aquesta manera s'obre una mica la lluita pel campionat. Els pilots de la categoria iniciació van demostrar a Girona que són un autèntic planter de futurs campions del món. La victòria en aquest cas va ser per Albert Fontova, amb un temps de 5 minuts 32 segons. Aquesta és la quarta victòria consecutiva pel pilot del Motoclub Secra. Al segon graó del podi, també per quarta vegada consecutiva a la temporada, van poder veure a Guillem Ferrés, que va aturar el crono poc més de 26 segons més tard que Fontova. I per tancar aquest podi, Gabriel Mesas, que va ser el tercer més ràpid d'aquesta prova. Per finalitzar, els pilots de la categoria clàssiques, que aprofiten la poca dificultat del recorregut per donar regna solta a les seves joies. Josep Lluís Esteuri, amb la seva KTM, va ser el més ràpid seguit de Fèlix Molles a lloms d'una Montesa, i per completar aquest podi, Josep Freixa, que participava en aquesta prova també amb una Montesa. La propera prova puntuable per la Copa Catalana d'Endurets es disputarà el proper 5 de juny a la localitat de les Gunyoles.